Molt bons a tots, benvinguts, benvingudes al vostre petit canal de Clash of Clans en català. Avui us porto un vídeo resum d'aquesta competició de BGL Wars of Gladiators League que estava participant el nostre clan, Català Collonut, i que finalment doncs, hem acabat aquí aquesta competició perquè ens han eliminat, però la veritat és que està molt bé fins on hem arribat. Hem arribat fins als play-off i la veritat és que es mereix molt de reconeixement, molt bona feina per part de tots els participants que han estat lluitant en aquesta competició de Català Collonut. La veritat és que ho han fet molt bé, han acabat perdent contra un clan que la veritat és que ha fet molt bona guerra. Veurem uns plens molt importants, molt interessants, i res, us deixo amb aquests plens que els comentaré una mica perquè s'acabi de veure totes les idees, no, d'aquests plens, com l'han portat a terme, quines debilitats han tret, no, de les bases, de les nostres bases, no? Han tret les debilitats i han aconseguit fer plens que la veritat és que són de molt bon nivell. Començaré amb plens de TH 12, aquest ple que li han fet a Repiso, el número 8, i aquest atac doncs el pauso un momentet perquè està molt bé, la veritat. Comença amb un 7+1 a la zona de l'àguila, entre l'àguila i el castell, vale? I amb això què aconsegueix? Doncs aconsegueix eliminar 4 objectius de cop, no? Que són claus en el 7+1 la Balloon, que és el castell, l'àguila, s'aconsegueix eliminar els 2 bufadors, o sigui que no té cap tipus d'impediment, no? de fre per l'aire, pot atacar per on vulgui, pel costat que ell vulgui, perquè els bufadors quedaran eliminats i per tant té via lliure per atacar per on ell vulgui. I finalment la reina, no? Són 4 objectius, 5 si contem els 2 bufadors, no? Són 5 objectius que fa que la Balloon doncs, sigui un passeig, no, per ell, perquè també veurem com té molt bon domini d'aquest la Balloon, dirigeix els globus molt bé, la veritat, els sabuesos i els globus, i a part doncs, l'únic que queda així que pugui molestar, no, és l'Ajuntament, però l'Ajuntament l'acaba eliminant amb un suí, amb aquests reis suïcides, i per tant després ja l'únic que li queda són els antiaeris i les infernos, però que amb 31 globus i amb 2 sabuesos doncs acaba sent per ell, almenys per ell, acaba sent un passeig, no? Primer també s'ha de saber dominar bé els globus, no és tot tan fàcil. Però anem a veure aquest atacàs, perquè el dia atac queda molt curt. Llavors veiem aquí que s'està esperant que la reina quedi en línia, no? Entre el castell i l'àguila. Ara sí, fa servir aquests 7 zaps, elimina bufadors i reina, i amb el terratrèmol, amb un sol terratrèmol, doncs que acaba tombant l'àguila i el castell. Ja s'ha tret totes les molèsties que pugui tenir la Balloon, doncs ja se les ha tret de sobre, no? Ara ja només queda l'Ajuntament, amb uns globus treu bomba negra i tomba aquesta torre d'arqueres, s'ajuda, no, d'un golem de gel per tanquejar una mica, juntament amb el rei, que facin de tancs, no, tanquegin la reina, perquè aquesta reina pugui entrar cap a dins, cap a l'Ajuntament. Veiem que finalment acaba sent el rei que entra cap a l'Ajuntament amb l'habilitat, o sigui que no li cal ni la reina, i ara ja la reina doncs, també acabarà tombant segurament algun antiaeri, si no tomba també la Inferno, però em diria que la Inferno no hi arriba, no hi arriba, fa servir l'habilitat i ara sí, tombarà un antiaeri i això ja serà, bueno, té el camí totalment lliure, no?, per tombar les defenses que queden, que no tenen res a fer, no?, contra 31 globus, bueno, 30 globus, els que siguin, i dos sabuesos, no? Veiem que s'ajuda també del Rojapiedres, perquè en aquesta zona d'aquí no hi ha cap antiaeri que pugui matar ràpid les Rojapiedres, per tant, farà un gran recorregut, tombarà moltes defenses,
comença a desplegar els globus amb el centinela per darrere, fa servir l'habilitat perquè aquí és on poden rebre més mal els globus amb la Inferno Multi. Surten aquests globus de la Roja Piedras, només li queda un antiaeri i per tant això ja està asseguradíssim, li sobraran globus a punta pala. Cau l'últim antiaeri, hi havia alguna ballesta terrestre a més, o sigui que tot això són facilitats, no? per aquest 7+1, facilitats però que a la vegada doncs, està molt ben llegida la base, és una molt bona lectura de base i per tant doncs, veiem un atacàs, no? Aquí de Demk, de Pebre Cuchareado, aquest clan que ens ha acabat eliminant d'aquesta competició, però la veritat és que amb molt mèrit perquè ens han aconseguit fer 3 plenos, no? Últims edificis i aquí s'acaba l'atac amb un pilot de globus que li sobren. I ara anem a veure un altre atac. Anem a veure algun atac híbrid que també són molt interessants, la veritat. Anem a veure ara Teacteritza, atac al Ver 71 que li han fet, perquè també és molt bona lectura de base, aquesta m'ha semblat molt bona lectura. Començarà, aviam si aquí, amb aquests zaps, comença, jo crec que amb la intenció, no, de buidar aquest compartiment perquè no li causi problemes, que la reina sàpiga cap on s'ha de dirigir, que no tingui distraccions, no, la reina, que amb aquest globus que veiem aquí que acabarà tombant la torre d'arqueres, no amb el globus, amb el Baby Dragon, volia dir. I ara sí que ja surt el castell, la reina eliminarà aquest castell, però és que no té gaires opcions a desviar-se, no? Veurem com acabarà anant cap a la torre d'Armax, segurament. L'únic que pot fer desviar la reina és aquest compartiment, ara sí que tombarà el compartiment i ara sí que entra cap a dins aquest super rompemuros que li ha obert el camí en aquest compartiment triple, en aquest cas de l'Ajuntament. Un parell de muntaporcs per aprofitar que el canó està distret amb la reina, doncs, per acabar de destruir el canó. I ara doncs, veiem que té tot el camí ja mig fet, no? per l'híbrid, no? Aquesta L ben marcada per l'híbrid. L'únic problema aquí que té, doncs, l'àguila. L'àguila està molt lluny, l'àguila podria haver sigut un problema, però no ho és, al final no acaba sent, però podria haver sigut un problema perquè la té molt lluny l'àguila i ha de desfer-se de moltes defenses abans d'arribar a la Liga. Però veiem que ho gestiona molt bé l'atac, acaba fent servir l'habilitat del Centinela per evitar aquests projectils de l'àguila. Ara aquesta ràbia perquè passin ràpid per aquesta zona de les catapultes, congela també la catapulta perquè ara mateix és la defensa més perillosa que té. Ara sí que ja arriba l'àguila finalment a la gallineta, tomba l'àguila i això ja té molt bona pinta per ser un pleno, no? Perquè els muntaporcs sí que s'acaben morint, però li queden els miners, la majoria de miners li queden vius, que acabaran doncs, desfent-se d'aquestes últimes defenses. La lluitadora real i la reina també les té vives, o sigui que el DP se'l té assegurat, no? Perquè sigui suficient per arribar fins al final. I aquesta, com estàvem dient, aquesta bona lectura d'aquesta base, no? Que molt bons plens per part del rival, quan toca reconèixer els plens del rival doncs s'ha de fer, no? Aquí no hi ha discussió possible. Han fet molt bona guerra, doncs se'ls ha de felicitar, no? I bé, per acabar, perquè no vull allargar molt el vídeo, doncs veurem aquest pleno per part d'Ivan, el ple que han fet que de la collonut amb ells, que els han fet amb ells, que serà que aquest atac amb bruixes, no? Aquest spam de bruixes. Aprofita molt bé que hi paro el vídeo perquè està molt ben vist això. Aprofita aquests zaps, fa 10 rajos, 10 zaps, que els aprofita molt bé, els distribueix molt bé per poder arribar a destruir les dues catapultes i l'àguila. I a part dels bufadors, evidentment, que estan pel mig, hi ha un parell de torres de mag.
però està també molt ben passat per part d'Ivan. Potser hagués pogut aprofitar per a matar l'àguila, però la veritat és que també està molt ben llançats aquests zaps. Volia dir la reina, hagués pogut potser aprofitar per matar la reina, no sé si està suficientment a prop, jo crec que sí, que està prou a prop. Però bé, no crec que sigui un problema aquesta reina per les bruixes, perquè amb tot l'espam d'esquelets que acaben traient, normalment la reina no acaba sent un problema, una molèstia en aquests tipus d'atacs. Són més problema les torres de mag i els morters, evidentment, que són el mal de salpicadura, que és el que perjudica més a les bruixes. Obre aquesta muralla amb aquest super rompemuros. Ara les bruixes penetren a dins la base, aquest disseny de forma de diamant, potser es podria dir-se, no? Sí, és bastant semblant a un diamant. Salten els muntaporcs de dins la barraca. Aquestes bruixes que s'acaben fent camí, acaben tombant l'Ajuntament sense problemes. A distància, sempre el bo de les bruixes contra l'Ajuntament és que es mantenen a distància i per tant no els hi acaba afectant, normalment no els hi acaba afectant la bomba de l'Ajuntament. I ara aprofiten aquest compartiment llarg per anar dins d'aquest compartiment, acabar tombant aquestes defenses del costat de les 3, aquesta Inferno que acabarà caient davant d'aquest exèrcit d'esquelets. Ara aquest morter, que està donant una mica de problemes, aquest morter acaba matant unes quantes bruixes, però que finalment no serà suficient, no? Perquè encara queda alguna bruixa viva, li queda la reina viva, no? I el rei viu també, i això serà suficient per poder tombar aquestes últimes defenses, aquests Tesles, aquests canons que queden al final. Obre muralla finalment la reina i ara sí que ja entra cap a dins per tombar aquestes últimes defenses que estan a l'exterior d'aquesta base, no? Aquest últim dispar de la reina que acaba destruint el canó, i ara sí que ja es desfà dels últims edificis. Aquest Tesla que es resisteix i ara sí 100% per part d'Ivan, molt bon atac. I res, volia repassar aquests últims atacs d'aquesta competició, que ara ja ens han eliminat, però que seguirem amb altres competicions ara. I deixo aquí el vídeo, espero que us hagi agradat, ens veiem en el proper vídeo. Vinga, fins un altre. Apa, adeu!